Els sindicats de la sanitat, cansats d'esperar una resposta del govern a les darreres mobilitzacions, han tornat a sortir al carrer. A més, a partir de dilluns, pensen convertir-se en l'ombra del president del govern, Francesc Antich, i seguir-lo a tots els actes. Més de 100 sindicalistes sanitaris han iniciat avui a hora baixa una manifestació a la plaça d'Espanya. Han recorregut els carrers comercials de Palma informant els ciutadans de les repercussions que hi haurà si el govern du a terme la retallada pressupostària. La confrontació entre sanitaris i administració farà que el mes de desembre hi hagi concentracions a diversos centres de salut. Els manifestants demanen una resposta clara d'Antich. Volen saber si acomplirà els acords i com ho farà. La gente cree que solamente se está discutiendo aquí los acuerdos, es cierto, pero los acuerdos únicamente suponen menos del 1% del presupuesto total de la consellería. Ese 1% de personal lo podríamos dedicar a mejorar el servicio, no pasa nada. Lo único que está haciendo el gobierno es pedir que haya una suspensión de los acuerdos, pero sin decir cómo se asume esa deuda, cómo se le devuelve ese dinero, que es de los empleados públicos.